Recentment ha aparegut en els mitjans de comunicació el trasllat de la seu social des de Catalunya a Terres Valencianes de dues entitats bancàries, com són CaixaBank i el Banc de Sabadell. En el cas de CaixaBank, es trasllada a l'edifici emblemàtic de la que fora seu central del Banc de València i no puc més que preguntar-me si estava financerament tan mal el Banc de València. Tot apunta que realment mos amagaren a l'opinió pública un rescat encobert de CaixaBank, escenificant la venda per un euro, o millor dit, regalant-li el Banc de València. Una altra cosa que mos preguntem és com mos afectarà als valencians la desaparició de les entitats financeres valencianes. Pues bé, per a parlar d'aquestes coses, hem quedat per a raonar en Salvador Climent, doctor en Economia i docent de la Universitat de València. Bon dia, Salvador. Bon dia. Actualment estàs en el Departament d'Economia Financera i Actuarial de la Universitat de València. Eres doctor en Ciències Econòmiques i Empresarials. I antes d'entrar en la universitat, tens un llarg periplo per l'empresa privada, la qual te sents molt orgullós. Has passat per ser un aprenent, per ser gerent també d'empresa i has estat en diferents organismes. Conta'm-nos un poquet. Bueno, València, la Comunitat Valenciana és una terra d'emprendedors. Ben demostrat està en la quantitat de xicotetes empreses que tinguem. Jo sóc simplement pues, un o més dels tants que n'hi ha emprendedors. Nosaltres començarem en una empresa xicoteta i l'ànim emprendedor, el primer que ens va saltar pues, va ser muntar-nos el propi negoci nostre, emprendre i portar riquea pues, al poble que vivíem, que és Llombai. Sin embargo, pues, per les circumstàncies que després vingueren sobrevingudes, el canvi de la situació estructural d'Espanya, no sols de la Comunitat Valenciana, doncs moltes empreses xicotetes anaren a quebrar, a tancar. I això és un problema que Espanya el té. Ahí sí que doncs, li ficaria jo dues solucions. Pense que li fa falta perquè el sistema productiu funcione, doncs, que la llei de segona oportunitat funciona bé, la llei de segona oportunitat s'ha ficat en marxa, però, sin embargo, no acaba de profunditzar. Una empresa gran, quan deixa un crèdit sense pagar, el banc se queda sense cobrar. Sin embargo, una empresa xicoteta, quan deixa sense pagar, tenen que pagar els propietaris en tot el seu patrimoni, les famílies i els porta una càrrega per la resta de la seva vida. Això és una lacra que quan un altre ho veu ja no vol emprendre. Per tant, tindria que legislar-se per millorar aquesta llei de segona oportunitat de tal forma que els bancs no pogueren, per exemple, pues, acceptar avals de les empreses xicotetes i que el tinguera el mateix tractament una empresa xicoteta que una empresa gran. Després n'hi ha un altre tema que és molt fonamental, per exemple, pues, que l'assessorament. Les xicotetes empreses les fa falta assessorament, per això estem, per exemple, pues, així, en les universitats i així la universitat tindria una ferramenta, tindria que tindre una manera d'involucrar-se en mig de lo que és la societat important. Per mig d'organismes públics, l'organisme públic junt l'assessorament de les universitats i donar aquesta informació, però de forma activa, a les empreses que els fa falta. Espanya, quan canvia el sistema productiu, quan Espanya era competitiva en costos, però, sin embargo, quan entrem en la Unió Europea i se globalitza el món, tot el que era competitiu en costos se ho perdem. I ningú
digue als xicotets empresaris, sobretot al sector de la confecció, que és el que més ho va sofrir, que en un parell d'anys pues, tot el que tenia de competitiu anaven a perdre-ho. Si hi hagués hagut un assessorament de part de senyores, vostès tenen aquestes empreses, anem a veure com les reconvertim, igual com fem la reconversió siderúrgica, o les grans sí que ho han fet sempre, però, sin embargo, les xicotetes empreses no ho han fet mai. Entonces faria falta un organisme que s'implicarà de forma activa, no que fora passiva, sinó ahí està l'organisme i vingueu i pregunteu. No, no, que fora el mateix organisme que detectara quins són els problemes que n'hi ha i que anara a solucionar-los a les xicotetes empreses. Fa uns mesos llegirem en pràcticament la totalitat de la premsa valenciana i també del restant de la premsa estatal pues, una notícia en la que tu eres protagonista per la publicació en una empresa, en una revista especialitzada d'economia, una investigació teua, una investigació sobre la venda del Banc de València per un euro a una entitat financera forastera i que d'alguna manera n'hi havia coses que no estaven molt clares. Moments i poc antes el FROP havia fet un parell d'injeccions de diners valorades en total, crec que sobre uns 5.500 milions d'euros. A partir d'aquest moment és quan pensem hem de raonar en Salvador i aquest és el motiu per el que estem ací i l'interès de parlar amb tu. Dis-nos, va costar molt fer la investigació i que te la publicaren i trobar totes les senyes necessàries? Va costar prou. Jo estudio, el meu camp d'investigació és els sistemes financers i pues, quan publiques coses que tenen uns determinats conceptes de la forma acadèmica, et costa un poc més, un poc menys, però al final ho publiques. Sin embargo, aquesta publicació era un poc especial perquè no profunditzava en coses massa tècniques de l'àmbit econòmic, però sí que profunditzava en coses molt socials que afectaven a la societat. I quan se rebia per les revistes, pues, la impressió que m'he donat moltes voltes és que pues, n'hi havia por més que avaluar si la investigació era bona o era menys bona, que és el que se deu d'avaluar, s'investigava més quin impacte podia tindre en certs lobbies polítics i econòmics i si podia fer mal a el que s'estava passant. Doncs sí que m'he costat més del que jo pensava que s'anava a costar. Tots els valors i totes les dades que utilitzes en la investigació, d'on les traus? Has tingut que tocar moltes portes, t'ha costat molt, són dades que qualsevol persona podria accedir o...? Sí, són... públics o...? Sí, totes les dades que ha publicat, totes són públiques i se basen en els comptes financers de l'últim any del Banc de València, del 2012. Després, els primers comptes de quan CaixaBank adquirix el Banc de València, els estats financers del 2013 i les notes de premsa que publica el FROP. Vaig intentar aconseguir, perquè el treball, a pesar de que trau unes conclusions molt importants, se pot profunditzar més i crec que en el transcurs de temps se profunditzarà, perquè intenti averiguar més dades. Vaig escriure personalment com a professor de la universitat al Banc de València, al FROP i a CaixaBank, i la resposta va ser que tota la informació que podia accedir és la que tenien depositada en la Comissió Nacional del Mercat de Valor i en les seues planes web, cosa que no és molt, no sé com dir el nom, però si s'han gastat, si han invertit 5.500 milions de pessetes d'euros en aquests moments en la qual la crisi estava, quan més forta estava, pues, per lo menos devien de donar un poc d'explicacions de com eren. Realment feia falta al Banc de València injectar-li 5.500 milions d'euros en una època en la que estaven passant les canutes, entre cometes, tota la població, i estaven en una situació de reducció de gast extrema? Feia falta? Evidentment no. Aquesta és una de les principals conclusions, perquè valorem
valore el que és el Banc de València en un mínim de 4.000 milions. És a dir, els fons propis que té el Banc de València és 4.000 milions. Perquè ens fem un poc la idea, el que se regula i el que se parla ara de Basilea i companyia demana en aquests moments serà un 8%. Quan ven el Banc de València, el Banc de València tenia prop del 30% del coeficient de TIER, del coeficient de solvència. O sigui, li en sobraven per dalt del cap. Per què se fan? A més, és molt significatiu que l'última setmana, se m'emprèn la negociació i en 10 dies se tanca, que me pareix una venda pública molt, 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 per lo menos, dubtós, i s'injecta durant aquesta setmana 4.500 milions. Si valorem aquests 4.500 milions en la valoració que després li donen com a mínim al Banc de València, com a mínim, que jo crec que després serà millor, major, veiem que quadren 4.000 milions i 4.500 milions, veiem que hi ha una aportació en un fi que per lo menos queda dubtós en el que després se fa. Estem parlant d'injecció de diners del FROB i podem entendre que el FROB té alguna cosa a veure en l'Estat. Possiblement algú dels oients que estiguen escoltant-nos i veurem-nos pues no té molt clar això del FROB, que es podies dir-nos en sí, sí, de manera resumida? Sí, molt, molt clar. El FROB és un organisme, el Fons de Reestructuració Bancària, que se crea simplement se veu que hi ha problemes en les entitats de crèdit, entonces se crea un organisme públic per gestionar totes aquestes entitats. Però simplement és una combinació. El Consell dels Amos del FROB són el Banc d'Espanya, el Ministeri d'Economia, el Ministeri d'Hacienda i la Comissió Nacional del Mercat de Valors. Els quatre organismes econòmics més potents que té el govern espanyol. Per tant, que quede clar que estem parlant de diners de tots els contribuents. En aquest cas, nosaltres. Sí. Molt bé. És normal que un banc tan xicotet com el Banc de València s'injecten tants diners, perquè el seu valor d'actiu del Banc de València a lo millor seria el que s'ha injectat en la tercera part, pot ser, del seu valor? Sí, l'actiu del Banc de València, des de que s'intervenix fins que se transferix, disminueix en una quantitat molt important. Aquesta disminució ve a conseqüència de que tots els actius se netegen, se depuren. Tot el que se sol dir actius tòxics, doncs tots els actius tòxics o se donen com a pèrdues o se transfereixen a la Sareb i el que queda allà és actius sòlids. Per tant, si tenia alrededor de 20.000 milions d'euros d'actiu, tindre una injecció de capital de 5.500, dels quals 4.500 foren a la vespre de transferir-ho, doncs, bueno, pareix que siga un poquet fora de lo normal. A més, s'ha demostrat, des del primer moment ja se va demostrar, perquè només se transfereix, n'hi ha un problema de competència en el que és Auges de València. Auges de València perteneixia, tenia un percentatge el Banc de València i com CaixaBank té Auges de Barcelona, doncs se creava monopolio i el mercat, la Comissió Nacional de la Competència diu que se deu de desfer d'ella. Doncs n'hi ha uns pèrits que decideixen quin és el preu d'Auges de València. Doncs aquest preu era més del doble de lo que havien ficat els gestors del FROB. Per aquesta venda, no siguent forçar i siguent en preus d'un pèrit econòmic, diu ja el CaixaBank obté una plusvalia de 32 milions d'euros, a soles per això. Després, una de les coses que jo vaig voler profunditzar i no me la donaren la informació és com anava l'esquema de protecció d'actius. L'esquema de protecció d'actius és que, a més de vendre-ho per un euro, el FROB li dona una espècie de segur a CaixaBank de que en el cas de que se produïren pèrdues en un percentatge sobre la meitat dels depòsits que tenia Caixa València,
el FROP se faria càrrec de totes les pèrdues, del 72,5% de les pèrdues que pogueren haver. Ha anat passant el temps i ara fa poc el FROP publica, i és l'únic que hem pogut saber, ho haurem pogut dir molt antes, que el CaixaBank li ha tingut que tornar 121 milions perquè les dotacions són les pèrdues anticipades que el banc té. Havien sigut excessives i entonces ha tingut que tornar 121 milions d'euros al FROP. Se supon que aquests diners, aquesta circumstància, aquesta característica que tenien aquests actius de l'esquema de protecció d'actius, estava en tots els actius del Banc de València. Per lo tant, dona, o per lo menos a pensar, de que els actius estaven molt infravalorats respecte al preu que s'ha venut. O sigui, no sols que valia 4.000 milions, sinó que, a més, ha tingut plusvalies extraordinàries fora de la gestió habitual que podrien desembocar en un increment encara dels 4.000 milions. Seria molt interessant per transparència i perquè tot el món, per almenys, quedara tranquil, i si no és, pues, que ho demostrarem també, que en comptabilitat de costos, que els bancs la porten, que agarraren la transacció del Banc de València i que d'ací un any, dos anys, tres anys, avaluaren tot el resultat de forma objectiva i que diguera, pues, CaixaBank ha guanyat X diners o no ha guanyat X diners, no passa res, però que mos ho diguera. Seria una cosa interessant per part de... Sobretot ara que la paraula transparència està tan en boca de tots. Sí. Continuant en les formes, aquestes formes un poc que criden l'atenció, també està el que s'ha fet esta venda un poc en oscurantisme, en nocturnitat, en apenes 10 dies, molta pressa. Eixa la sensació que dona des de fora, és aixina? Se va fer aixina. Comença la venda del Banc de València, en companyia d'altres entitats de crèdit, com les caixes gallegues i l'altra caixa catalana, Caixa Catalunya, i en un moment determinat se paren tot perquè s'esperen a l'informe d'Oliver Wyman. Quan tix l'informe d'Oliver Wyman, diu que al Banc de València li fan falta com a molt, 1.800 milions en un escenari que després ha sigut pitjor que el real. I, a més, que el mateix informe d'Oliver Wyman diu que és excessivament conservador, que és el més conservador que havia fet. És a dir, entonces, si ja com a molt li feien falta 1.800, que eren molts menys, i de qual per repens s'injecten 4.500, tot això se fa en un període de 10 dies, dona a entendre que és una venda pública, per una cosa, si fora privada, pues, en les empreses privades que ho pot fer el que vulgui, però són diners públics, entonces, pues, sí que pareix que n'hi ha algo que se vulgui amagar. I si no és així, pues que donen informació, no hi ha ningú problema. Que la donen. Salvador, aprofitant que anàvem a raonar en tu avui, n'hi ha valencians també afectats del Banc de València que volien traslladar-te alguna pregunta, t'importa? O no, per supost. Tipo. Hola, Salvador, sóc Juan Carlos Orquín, sóc de Gandia, sóc d'un dels desafectats de la venda del Banc de València. M'agradaria saber quina responsabilitat té el FROP quan m'ho va apoyar en la injecció de diners i s'ha venut per lo que s'ha venut, per un euro a la caixa. Quina responsabilitat n'hi ha ahí? Efectivament. En el procés des que se va intervindre el Banc de València n'hi ha dos facetes, dos estàncies molt, molt, molt diferents. La primera, en la qual se fa l'ampliació, s'injecten 1.000 milions d'euros i se demana la col·laboració de se fa una ampliació de capital normal i corrent conforme se fa. I se fa una assemblea en la qual se diu que en aquestes característiques el banc va passar a ser solvent, que no va haver ningú problema, però en un moment determinat se canvia i se diu que se va vendre. I a partir de que se va vendre es comença ja a no saber què és el que està passant i desemboca al final en la venda. Per supost que el tractament que se dona als xicotets i grans accionistes, els dos, va ser molt, no sé com dir-ho,
molt d'amagar què és el que estava passant i que pues, n'hi ha prou malestar en part de en part, no, en tots els afectats. N'hi ha, i soc conscient de que n'hi ha processos judicials en marxa i n'hi ha alguns processos que estan en procés d'iniciar-se. El que passa que pues, no és mediàtic, no sé per què, pues, els mitjans de comunicació no li donen l'impacte que estan donant-li a tres coses que tenen molta menys importància. Estem parlant d'una transferència pública, estem parlant d'un munt d'afectats, estem parlant d'altres coses que podrien ser, que després les comentarem. Sin embargo, això no li se dona importància. Però sí que n'hi ha processos oberts i estem a l'espera de que se vegin com acaben i com la justícia espanyola pues, respon a aquestes actuacions. El FROP és el Fons de Reestructuració Ordenada Bancària, que és l'autoritat encarregada de la resolució de les entitats de crèdit i empreses de servicis d'inversió. Creat en 2008 pel govern del Partit Popular i compost pel Ministeri d'Economia, el Ministeri de Fazenda i el Banc d'Espanya. És dir, que la venda de la banca valenciana per un euro a la banca catalana fou decisió del govern del Partit Popular. La Comissió Nacional del Mercat de Valors és la que deu de velar perquè els accionistes tinguin tota la informació. No sols és la Comissió Nacional del Mercat de Valors, sinó el Banc d'Espanya, que tots els anys fa una inspecció a totes les entitats de crèdit espanyoles i devia d'haver detectat els problemes que en aquest moment tenia. El per què ni el Banc d'Espanya detecta el forat que en teoria havia en el Banc de València, perquè la Comissió Nacional de Mercat de Valors no demana més informació al Banc de València i de la nit al matí apareixen unes pèrdues de 4-5 mil milions d'euros, és una cosa de les que també queda en l'aire i que també devien de donar explicacions, perquè el que sí que està clar que aquestes pèrdues no se generen en 3 mesos o 4, que és des que el Banc d'Espanya fa la inspecció fins que s'intervé el banc. Aquestes pèrdues venen de 2, 3, 4, 5 o inclús 10 anys, conforme després s'ha demostrat. La missió del Banc d'Espanya, entre altres missions, en la inspecció que té, com a inspector de totes les entitats de crèdit i supervisor, és detectar aquests errors. Per tant, sí que n'hi ha responsabilitat tant de la Comissió Nacional del Mercat de Valors com del Banc d'Espanya. Una altra pregunta. Hola, Salvador. El meu nom és Dani, soc de València i jo volia fer-li la pregunta de quins són els motius per els quals se fa la venda del Banc de València a una entitat com la Caixa i no a una altra entitat financera. Moltes gràcies. Molt bona pregunta. No se sap, perquè aquesta és la pregunta del milió. Els únics que poden contestar aquesta pregunta són els que feren la venda. Què n'hi ha darrere? Veritat és que els estats financers de la Caixa en l'any 2013, sense la compra del Banc de València, tenien unes pèrdues de 3.000 milions d'euros. Aquestes pèrdues de 3.000 milions d'euros, un any després de que Bankia haguera declarat les pèrdues de 3.000 i aquest any de vora 20.000 milions, que va necessitar una recapitalització de vora 20.000 milions, no se sap les conseqüències que haguera pogut comportar, però que és evident que la Caixa, sense la compra del Banc de València per un euro, les pèrdues abans d'impostos haveren sigut de 3.000 milions d'euros, és veritat. Què haguera passat si la Caixa, CaixaBank, declara 3.000 milions d'euros en l'any 2013? En tota la crisi financera, en la incertidumbre que havia creat el sistema creditici espanyol, en el que havia passat en Bankia, no se sap. Què és el que tampoc se sap?
pues a lo millor la venda i la injecció de 4.500 milions últims és per a pal·liar aquestes pèrdues i que no apareguen? Pues tampoc se sap. Són preguntes que no les puguem dir i asseverar, però que per lo menos molt de dubtes sí que donen. Què és un rescat encobert? Ahí queda la pregunta. Si no haver recibit, si no haver comprat el Banc de València, el que és segur és que CaixaBank haver estat intervenguda. 3.000 milions d'euros no haver pogut, no tinguent entonces encara accionistes per poder fer front, no haver pogut subsistir. I esta és la segona pregunta. Y en la venda del Banc de València y en la venda també de Bancaixa i la CAM, altres entitats financeres fora de lo que és l'àmbit de la Comunitat Valenciana, com ens afecta als habitants de la comunitat el fet d'haver perdut aquestes entitats locals en mans d'uns altres agents econòmics? Bueno. Val. És bona pregunta i ahir n'hi ha dos parts que se poden comentar. Per una part, perquè s'ha fet la venda i si ens posem a examinar les ventes, veiem que primer se ven la CAM. La CAM era una entitat que en veritat pues, sí que tenia molts problemes. Era de les entitats junta a Caixa Catalunya, no la Caixa, sinó Caixa Catalunya, eren les dues entitats que encara no estaven intervengudes perquè Caixa Castilla-La Mancha ja estava, que tenien més problemes. L'ICE fa una injecció gran de capital en este, i ja que també per lo menos explicar que aquesta injecció de capital que se fa a la CAM no és en diners públics, és en diners dels mateixos bancs, del Fons de Garantia de Depòsit d'ells, i se dona o li se favoreix que se quede un banc com el Banc Sabadell. El Banc Sabadell, tots sabem, prové de Catalunya. Després s'obliga, perquè el mateix president entonces de Bancaixa ho ha manifestat, inclús davant dels jugats, que li s'obliga a que se fusione en Caixa Madrid. Aquesta fusió, pues, a lo millor no verà fer falta. I Pergam també l'altra entitat que estava en els mateixos problemes, ne tenien totes, però no tenia més problemes que poguera tindre Caixa Madrid, que poguera tindre la Caixa o que poguera tindre qualsevol altra caixa de les que puguem dir, entre cometes, normals en la situació que estàvem en aquest moment. I ja la última gota que ompli el got és la venda del Banc de València. Així és exagerat ja, el que m'han comentat, i damunt li se ven també a una altra entitat catalana. Tot el sistema financer valencià ha passat a ser sistema financer català. I a la pregunta que di ahir, pues, com us afecta als valencians? Pues de forma molt important. Tot l'entramat industrial necessita financiació. La financiació, avui, en les empreses espanyoles, l'única forma d'aconseguir-les és per mig de les entitats de crèdit. Les entitats de crèdit estan situades en uns punts geogràfics. Antes, si se volia negociar en una entitat de crèdit, pues anava a València, se negociava en persones valencianes. Valencians tinguem unes peculiaritats molt, molt diferents a altres zones d'Espanya, i aquestes persones pues, tenien les mateixes peculiaritats, ens entenien i se podia negociar. Avui no. Avui, si vols negociar qualsevol finançació d'una entitat de crèdit o de qualsevol projecte empresarial, tens d'anar a Madrid, tens d'anar a Barcelona. I les peculiaritats i la forma d'entendre la nostra forma de portar un negoci, la nostra forma de viure, és molt diferent a que siga regida per persones que ens entenguen i, a més, que siguin pròximes, que vegin el negoci. No és el mateix dir vaig a muntar un negoci en Cullera o vaig a muntar un negoci jo en vaig mateix, en el meu poble, i que és un negoci en València, que coneixen com està situat, que vaig a Madrid i vull muntar un negoci en Llombai. I això què és? A part de, per exemple, com m'ha contestat ara, tinguem que canviar d'idioma, tinguem que canviar de tot. És un problema molt, molt, molt greu que l'hem assumit i que va ser molt, molt difícil, pràcticament impossible de resoldre.
És un tema molt, molt, molt peculiar. El que sí que l'ha comentat en molts dels meus companys i la contestació general és una cosa que tot el món ho sabia, però que ningú s'atrevia a ficar-la en paper per escrit. Però sí que se sap, sí que en els entorns acadèmics se tenen la major part de l'entorn acadèmic té la mateixa visió que tinc jo, que ahir s'ha injectat un excés de diners, que ha sigut molt poc transparent, etc. Pergam, en el que és el sistema financer, no pergam un poc de força, la pergam tota. La pergam tota perquè el que és la comunitat valenciana se queda sense una peça fonamental per a la indústria. Una indústria sense sistema financer està coixa. A aquest preu, per supost, un euro, i no només un euro, sinó en la solidesa que tenia ja el Banc de València, qualsevol haver pogut gestionar l'empresa perfectament. És similar també a el que passa en Bankia. Bankia també, quan és adquirida, quan és intervenguda, li se fa una injecció de capital molt més gran de lo que feia falta. Si aquests diners, si aquests 5.500 milions d'euros que s'injecten en el Banc de València s'haveren injectat en el Banc de València i en el seu grup, que era Bancaixa, per exemple, haurem pogut tindre una entitat financera que s'haurà pogut mantenir en València, com Bancaixa, no s'haurà produït la fusió en Bankia, el qual haurà fet que les necessitats de Caixa Madrid fusionant-se soles en les 5 caixes xicotetes haurà sigut molt menor, i és segur que els 5.000 més 20.000 milions de banc, 25.000, s'haveren quedat com a mínim en la meitat o menys. València haver tingut la seva entitat de crèdit, el sistema. Jo crec que per lo menos la indústria i el sector turístic i agrícola de València haver pogut tindre molt més fàcil el finançament que molta falta li fa. Des que jo me'n recordo des del 77, tots els partits hagin governat o no hagin governat, en el seu programa electoral ficava promoció de l'I més D més I, mínim el 3%. Ningú partit en el moment ha entrat a governar, i ningú és ningú i ningú govern, ha posat en marxa ningú procés de fomentar la I més D més I. Aconseguir recuperar el sistema financer. Igual com se n'ha anat, pot vindre. Tot se tracta de voluntat política. Igual com tota la voluntat política ha estat fins ara recolzant de que nosaltres, entre cometes, siguem servidors de la part nord, pues igual pot canviar això. Però sí que se podia recuperar sempre i quan hi haguera voluntat política a dos nivells, a nivell de Madrid i a nivell de València, i que no hi haguera demagògia per part de ningú dels dos, que no s'hi digueren mentires i que s'hi diguera volem fer un sistema financer valencià i que s'hi recolzarà. Sí que podria ser, sí que podria ser.